sóc la Marta de Mutxix, encarregada de portar la música a les famílies del CAT. Et volia fer una pregunta. En què t'has basat per fer aquest tema tan bonic sobre les famílies diverses? Ja em dius, una abraçada! Hola Marta, hola a tots els seguidors de Mutxix. Gràcies per fer aquesta feina de divulgació que feu tan xula. Doncs jo sóc en Landry. La cançó Famílies està inspirada en moltíssimes coses, principalment amb la meva família, que nosaltres tenim una família que és una de tantes que surten a la cançó. És un model concret. I vaig trobar necessari fer aquesta cançó perquè moltes vegades en els models de família que es veuen a la tele, a l'escola, als llibres i dels que es parla, és un model molt concret que és molt limitant perquè moltes i moltes nens i nenes d'aquest país no se senten identificats amb aquest model de família, perquè hi ha famílies amb un pare, famílies amb una mare, famílies amb dos pares, amb dues mares, hi ha famílies que són molts, famílies que són pocs, hi ha famílies que són només una persona, i totes aquestes famílies són vàlides i són les que surten en aquesta cançó. I em va semblar molt necessari que els nens tinguessin referents del seu model de família, sigui quin sigui, en aquest cas amb una cançó que humilment hem pogut fer nosaltres. Tant de bo tots els models de família fossin representats sempre a tots els aspectes de la nostra vida. Espero que mica en mica ho anem aconseguint. Un petó, famílies, ens veiem el dia 7 al CAT, en tenim moltes ganes!